Aquest 2017, al nostre districte, dos centres cívics més s'han fet anys. La Casa Sanier, amb 10 anys d'existència com a punt de trobada i creixement social al barri de Sant Gervasi, i el centre cívic Vallvidrera, Vázquez Montalbán, juntament amb la Biblioteca Cuixarola Josep Miracle, que han fet 15 anys. El centre cívic Casa Sanier és un equipament cultural situat als jardins Enric Sanier, on la principal característica és la barreja d'edats. Des de tallers infantils, amb una ludoteca familiar amb infants de 0 a 3 anys, un casal de joves i activitats com el projecte d'art tèxtil dedicat al món craft i a la filosofia handmade, fes-ho tu mateix, fan que sigui un espai d'experiències humanes i activitats de tot tipus on tothom hi pot trobar el seu espai. La casa va ser una reivindicació veïnal i el parc sí que estava obert des de feia un temps, però la casa estava buida, llavors no hi havia entitats a dintre, no hi havia usuaris, no hi havia activitats, no hi havia res, no? I llavors l'evolució ha sigut, bueno, nosaltres estem molt contents, pensem, i aquest és el lema que hem fet a la imatge del desè aniversari, de fer barri. Pensem que un equipament municipal, un equipament públic en un territori ajuda a qüestionar socialment el barri, és un recurs. Dintre el casal hi ha diferents serveis, des de suport a entitats, sessions de materials, sessions d'espais, fem una part bastant gran de formació, tallers de robòtica, tallers de música, de ball, tallers d'informàtica, així en general. El casal infantil fem durant el curs escolar. Hi ha les activitats de tarda, que venen els nanos des de les 5 de la tarda fins a les 7 i mitja, i després, això és de dilluns a dijous, després també tenim els divendres, el projecte dels Diverdivendres, que són activitats amb famílies, o sigui, els nanos venen acompanyats de les seves famílies i fem una activitat des d'un taller de cuina, a una passe de cinema o jocs en grup, diferents activitats. També per les vacances escolars es realitzen casals estius i moltes altres activitats que fan d'aquest equipament un pulmó bàsic pel creixement del barri. La celebració va estar acompanyada amb jocs infantils, berenar i repartiment de regals commemoratius i diversos concerts on el grup de swing Les Corts va fer el punt i final d'aquest dia de celebració. Un altre equipament que ha estat de celebració, aquest situat al barri de Vallvidrera, va ser una reivindicació veïnal per tal de convertir-se en un punt de trobada de moltes associacions situades al barri. Actualment, des dels nous castellers de Vallvidrera, diverses companyies de teatre, una cooperativa de consum, els antics voluntaris del Parc de Cuixarola, etc., han fet d'aquest equipament, juntament amb la Biblioteca Cuixarola Josep Miracle, un espai veïnal i de cultura on el seu entorn natural, el Parc de Cuixarola, fa que les diverses activitats es realitzin dins i fora del centre, com caminades pel parc, activitats de música al parc, etc. El centre cívic, tant abans que es veia la llauna com ara, que és centre cívic i biblioteca, doncs és un referent absolut i un punt de trobada aquí a la muntanya. El que nosaltres diem el territori de muntanya, que és el barri de Vallvidrera, les Planes Tibidabo. En el centre cívic també trobem activitats de multimèdia, activitats familiars, teatre, concerts aperitius al pati exterior, tota una programació per donar vida al barri de Vallvidrera. Però també hi trobem un altre equipament al mateix espai. Hola, ens trobem a la Biblioteca Collserola Josep Miracle. Aquí ens trobem, tenim l'apartat d'infantil, aquí la zona de préstec i d'informació i més enllà l'apartat i la secció d'adults. Un espai diàfan pels diferents serveis que s'ofereixen. Tallers infantils, una secció de revista i la part de coneixements que fan que els 3.000 usuaris amb carnet, amb una mitjana de 150 al dia, puguin trobar, investigar, estudiar i participar de les diverses activitats programades per la biblioteca. La biblioteca és una biblioteca petita, de barri. Ara bé, disposem de 30.000 documents a l'abast de la població. Documents que venen a ser llibres, revistes, pel·lícules, música. Toquem tots els àmbits. Els dos espais coordinen una programació per tal de donar als usuaris un gran ampli ventall de diferents tallers.